Aurora, d'Àngels Blasco Ros. Em va estranyar no trobar l'àvia a la cuina. Sempre que hi anava a veure-la, aquell era el seu lloc. Tenia bona mà per a les menges i sabia treure partit dels guisats més senzills. Només obrir la porta del carrer, podies distingir alguns dels seus plats per l'aroma seductor dels sofregits personalitzats amb espècies o herbes. Aquell jorn, però, en entrar a la casa, no vaig percebre cap flaire saborosa. Vaig sentir que em cridava des de la seva habitació i m'hi vaig encaminar. Estava dreta a la porta, amb la figura retallada per la llum que venia del pati. Compensava la poca alçada amb una fortalesa inimaginable i la primor del seu cos no impedia una vitalitat envejable. Des que vaig néixer, la vaig veure sempre treballar, tant al negoci familiar com a la llar. Era incansable, o a mi m'ho semblava, i, malgrat el seu caràcter, més aviat feréstec, tenia l'habilitat de fer-se apreciar. La seva bondat compensava el geni que la caracteritzava. Em va fer entrar a la cambra i em va mostrar uns papers escampats damunt del llit. Als 13 anys, jo podia identificar cartes, targetes i alguns escrits a mà amb papers esgrogueïts, però també hi havia uns documents que podien ser oficials i fins i tot vaig observar unes pàgines escrites en francès, incomprensibles per a mi, que tot just m'introduïa en aquella llengua. Es va seure als peus del llit i em va mostrar una llibreta no més gran que el palmell de la mà. Les tapes eren grises, amb pocs fulls, i mostrava taques i estrips per tot arreu. La va obrir i em va demanar de llegir-li el contingut. Em vaig quedar parada perquè havia sentit dir que l'àvia no en sabia de llegir. Però en aquell moment l'evidència em va colpir, més perquè de mi el pare em deia que, malgrat la joventut, ja era una lletra ferida. Quan vaig començar la lectura, vaig comprendre que es tractava d'un escrit del meu avi. Aquelles poques paraules, gairebé gargotejades amb un llapis de carbó, parlaven d'afecte, d'enyorança, de la solitud d'un presoner lluny de casa, de la dona, de la seva Aurora. Mai no l'havia vist plorar i em va pertorbar. La sentia tan a prop com si formés part del seu cap, o millor, del seu cor. El rostre arrugat fins al darrer bocí deixava-li lliscar les llàgrimes entrebancades en els solcs de la pell. Em mirava i jo no podia apartar els ulls dels seus. Sempre villada en negre i seriosa a l'extrem. La seva humanitat em va entendrir. Vaig tornar a llegir-li aquella ofrena d'amor que va convertir el respecte que sentia per l'avi, perdut als meus 3 anys, en una admiració per la seva capacitat d'estimar, d'estimar-la. Ni els anys ni les meves vivències personals han esborrat la impressió que va deixar en mi l'única estona d'intimitat amb la meva àvia. Un moment en el qual va deixar de ser una figura familiar per esdevenir una dona en l'expressió més espontània dels seus sentiments. Conservo com un tresor preuat la revelació d'aquella manifestació mútua d'amor que desafiava el temps i l'espai, de la qual em vaig ser còmplice. Fi. Heu escoltat Aurora, d'Àngels Blasco Ros.